Per mi, un llibre molt especial a la meva vida és el diari d'Anna Frank, perquè és un llibre que em dona forces per seguir endavant. És el primer llibre que jo vaig llegir quan vaig entrar aquí a Brians, la primera vegada que jo entrava a la presó, i espero que també sigui l'última. Jo estava molt malament, anímicament, i és un llibre que em dona forces, perquè clar, que una nena que era molt més jove que jo, ho va passar molt més malament que jo, i ella va tirar cap endavant fins que clar, va tenir, al final és trist, però bueno, ella va lluitar i junt a la seva família, i a més van fer una bona organització per tenir-ho tot molt ben cobert. I aleshores pues, jo quan estic baixa d'ànims i tot això, sempre em refugio molt en aquest llibre, perquè és un llibre que em fa tirar cap endavant, a part de la meva força de voluntat de tirar cap endavant.